Hi ha moltes coses que sabem segur. Sabem, per exemple, que s'aprèn a parlar en el si d'una comunitat, que és la que ens dona la vida, la llengua, la cultura i la identitat. I sabem també que la llengua no és només un mitjà de comunicació, sinó que és el medi en el que els humans creixem i les cultures es construeixen. Per això, la llengua és un bé tan preuat, tan irrenunciable, tan definitiu. Gràcies a la llengua esdevenim humans capaços de parlar i pensar, capaços de somiar i imaginar, de tenir sentiments i consciència, d'entrar en diàleg amb altres i de comprometre'ns amb ells i a favor seu. Els catalans, antics o nous, arribats de ben a prop o de ben lluny, podem discutir, discrepar, però si ho podem fer és perquè compartim una llengua que ens ajuda a entendre'ns i fins i tot entendre que de vegades no ens entenem. Com que és la llengua la que ens permet fer això, no podem discutir sobre la llengua. La llengua és indiscutible, és bàsica. Sense ella no seríem capaços d'acceptar-nos tal com som. I per això rebutgem amb decisió qualsevol atac contra la llengua, que acostuma a ser un atac o bé ignorant o bé malintencionat. Perquè quin mal ens ha fet aprendre la nostra llengua? Quin mal li pot fer ningú aprendre-la? Cap. Ben al contrari. A cada país passa el mateix i a Catalunya també. Quan algú rebutja o ataca la pròpia llengua vol dir que no s'accepta a si mateix, que no es troba a gust en el seu país, amb les persones amb què teòricament conviu. Recuperar l'amor i l'interès per la llengua és recuperar l'autoestima. I és ben clar que quan ens respectem a nosaltres mateixos, també és més fàcil que ens respectin els altres. La llengua només pot ser element d'unió, de creació, de dinamisme, d'afecte, d'autoestima. Que en aquest Correllengua 2013 la força i la vitalitat de la llengua catalana corrin pels carrers i places de tots els països catalans. No podem cedir cap racó ni un pam de terra de quedar abandonat. La llengua que ho omple tot ho fa per omplir-nos a nosaltres, per fer-nos més cultes, més civilitzats, més lliures. Amb gent de molt diversa procedència passem les hores en amable conversa, que ningú no se senti sol. Parlem d'un en un, i si cal, tots alhora, per defensar la llibertat urgent de la llengua i del país, sovint maltractats pels intents indignes d'opressió, de reducció i de supressió. No exagereu? Preguntarà algú. Doncs no, no exagero. Només cal que mireu al voltant vostre. Visca el Correllengua, visca els Països Catalans i visca Catalunya Lliure. És un plaer sempre participar en aquesta magnífica iniciativa de la CAL, del Correllengua. Portem ja nosaltres 5 anys formant-hi part. Vam estar ja el 2009 amb Pedrolo, el 2010 amb Salvador Espriu, el 2011 amb Pere Quart, el 2012 amb Lluís Maria Xirinacs i en guany amb Miquel Martí Pol. Hem tingut la sort, a més, d'aquests 5 anys, doncs 4 d'ells han fet l'acte inaugural. L'últim va ser aquest, a Roda de Ter. Martí Pol, com ja sabeu, és un dels poetes, si no el que més, de les darreres dècades de la nostra literatura, el que ha estat més popular, més entranyable, més estimat. El recital que us oferirem ara, doncs, tal com ja us han anunciat, l'hem titulat Reconeixença. I el bar respon, i amb el bar la fantasia puc apenes trencar el sol, que ja sol a ple migdia si rebent cop dins la melangia diu que res no em correspon, dic que el vent i el vent respon, i amb el vent la fantasia. Thank you.
Les persones, sovint, per no dir gairebé sempre, sembla que no valorem prou coses que són de les més importants que tenim. Per exemple, ningú no es para mai a pensar al matí, quan es lleva, que té unes cames que li permeten fer-ho, que li permeten desplaçar-se amb autonomia i anar i venir per allà on faci falta. I que té també una facultat en la parlar, en què pot expressar-se, relacionar-se amb els altres d'una manera espontània, d'una manera eficaç. És com si no ens adonéssim del que tot això representa, si no és que un mal dia ho comencem a perdre. Quan això passa, i de vegades, malauradament, passa, aleshores sí ens adonem. I segur que deu fer falta una extraordinària consistència de caràcter per seguir tirant endavant, una gran força de voluntat per no enfonsar-se i per adaptar-se a la nova situació que la vida ens planteja. Afortunadament per tots nosaltres, Miquel Martí Pol va tenir aquesta consistència de caràcter i aquesta força de voluntat per, malgrat la malaltia, seguir endavant, per seguir escrivint, per seguir oferint-nos la seva poesia, que serveixi aquest modest treball nostre com a homenatge agraït, com a reconeixença, una més, a un personatge ben mereixer la poesia. Als 19 anys va contraure una malaltia pulmonar, possiblement per una herència genètica, que el va tenir enllitat durant gairebé 13 mesos. I tot aquest temps disponible i la relació amb el seu paisà Josep Clarà i amb el poeta mallorquí Blai Bonet, amb qui es carteja, el lliguen definitivament al món literari. Collarets de llum, o amb la tarda fina, si el rostoll s'adorm tot és de joguina. Un estel petit obre-ho i parla, on serà l'amor que no puc trobar-la? On serà l'amor? Fa la lluna bruna, l'he cercat per a tot que n'estic de lluna. I l'amor pur, entre satalies, riu que riu content de ses traïdories. Collarets de llum, quan la tarda fina, si el rostoll s'adorm totes de joguina. On serà l'amor? Va la lluna bruna, l'he cercat per a tot que n'estic de lluna. Extasiat, el boig de l'hora fina, i ara una son manyada em besa els ulls. Dintre de mi també el rostoll s'afina, també hi volen ocells sense aldarulls. Amor inconegut, si ara tenia entre el meu cor i el dia que se'n va un bes, fora el honor que em referia del gran desig que sento d'estimar. On serà l'amor? Fa la lluna bruna, l'he cercat per a tot que n'estic de lluna. I l'amor ocult, entre satalies, riu que riu content de ses traïdories. Collarets de llum, quan la cara de fina, si el rostoll s'adorm totes de joguina. Això i tot altres coses passava al fons dels arbres. Passava i passa encara. Passava i passarà. Hereus d'un alt llinatge, sent voltes a esbrancar, florint quan menys ho espera, cantem quan menys els plau. Del fang que en fem muralles, còdols dels murs i el cap de tantes malcansades, de tants i tants estranys, dins totes les orelles que saben escoltar i ressona ben viva la gran raó del mar. La tarda que reposa, la tarda que reposa rere els vidres, com un espai de clarevats molt íntim que retrobat mentre per la finestra contemplo els cims llunyans, ma
Potser tots fins i un llans majestuosos. L'any 2000 el Parlament de Catalunya s'afegeix a la iniciativa presentada amb l'aval de més de 400 ajuntaments per proposar-lo com a candidat al Premi Nobel. I el 2002, la Comissió Verdaguer del Centre d'Estudis Comarcals del Ripollès va poder investir-lo amb un títol tan grandiloquent com la poeta nacional de Catalunya. Però Miquel Martí Pol, amb aquest grau especial que alguns savis, només alguns, arriben a assolir amb l'edat, va declinar aquest nomenament. I encara serà tard. De qualsevol tonada encara no ho objecte per més intim i clar o potser és mil versos dieu-me quin prodigi fa la tarda. Moltes gràcies.